Hola, bones. El meu nom és Pau Flores, soc dinamitzador del Ripollès des de l'empresa Efectiu i el que jo vinc a fer avui, la càpsula que vinc a fer avui, és enfocada en un entrenament amb l'extremitat inferior. Sí? De tota manera, el que farem és fer una mobilitat articular global de tot el cos, llavors farem uns exercicis principals a l'extremitat inferior i acabarem fent uns estiraments que també se centraran en l'extremitat inferior. D'acord? Comencem per la mobilitat articular. Començarem pel turmell. Fem rotacions, Si algú necessités aguantar-se amb alguna paret o alguna cadira, no hi ha cap mena de problema. Canvi de cama. Molt bé, anem a posar un peu davant de l'altre i pujo la punta del peu de davant. El que he de notar és que m'estira aquí darrere. Canvi de cama. Molt bé, anem a canviar, anem a fer rotacions dels genolls. I anem per l'altra cama. Molt bé, anem a la cintura. I fem rotacions. Canvi de sentit. Molt bé. Seguim. Cames separades, una recta i aneu a buscar l'estirament d'aquí dintre. Com ho faig? Cap al cantó. Sí? Vinga, som-hi. Repeteixo, si necessito aguantar-me amb una cadira contra la paret, no hi ha cap mena de problema. I cap a l'altre cantó. Molt bé, anem a canviar, anem a ficar un peu més endavant que l'altre, el de darrere recte i tiro endavant. Els talons no es poden aixecar del terra. D'acord? Sentiré l'estirament aquí darrere. Perfecte, canvi de cama. Molt bé.
un genoll, cap amunt. I l'altre que no. Molt bé, taló cap al cul. I canvi de cama. Molt bé, anem a canviar. Poso els peus paral·lels a l'altura dels ombros, mans a la cintura i baixo avall i amunt. Faig anar a la cintura. Sempre miro endavant. Anem a canviar. Anem a buscar 3 cap a un cantó i 3 cap a l'altre. Molt bé, anem a fer les laterals. Si algú no pot aixecar els braços, que faci les mans a la cintura, no hi ha problema. Molt bé, i passem a treballar les mans. Agafo les mans i faig voltar. Bé, canviem, creu els dits endavant, enrere. Molt bé, canviem, fico els dits uns sobre els altres, fem anar els dits, obrir i tancar. Vinga, fem unes coses. Ombros endavant. Cap enrere. Vinga, anem a fer els braços endavant. Cap enrere. Obrim i tanquem.
avall, anem a saludar. Molt bé, per últim fiquem el braguet al pit i faig mitges unes. Molt bé, i fins aquí la mobilitat articular. Passem a la part principal. Vinga, passem a la part principal. Per fer la part principal necessitarem una cadira, d'acord? Es tracta de fer 4 exercicis, dels quals els 2 primers els farem per temps, és aguantar, isomètrics que es diuen, i els 2 següents són en moviment, 20 repeticions de cada un. I d'això en farem 2 voltes, d'acord? Per començar, ens centrem a la cadira, esquena recta, peus a terra, millor, sí? I el que és molt important és que l'esquena ens toqui a darrere la cadira, perquè d'aquesta manera segur que ho faig bé, d'acord? Es tractarà de, tocant el peu contrari a terra, aixecar una cama i aguantar-la durant 30 segons, d'acord? Si veig que em costa molt, em puc agafar d'aquí sota amb les mans. Si veig que puc fer-ho bé, millor que no m'agafi, d'acord? Estem a punt? Preparats? Vinga, som-hi! Una de les 2 cames, és indiferent perquè després farem l'altra. Queden 5 segons. Descans, molt bé, perfecte. Descansem un moment a la cama i ens anirem a per l'altra, d'acord? Preparats? Vinga, som-hi! Queden 15 segons ara, hem passat la meitat. Últims 10. Descans, molt bé, perfecte. Relaxem les cames. Perfecte, el següent exercici, que va relacionat amb aquest, es tracta de fer les 2 cames de cop. Sí? Aquest sí que si necessito aguantar-me, m'aguanto, no hi ha problema. Preparats? Vinga, som-hi! Important que l'esquena em toqui a darrere, això sí. Molt bé, descans. Perfecte. Exercici 1 fet, ens en queden 3 de la primera volta. D'acord? Anirem a pel segon. S'assembla una mica. L'únic que el que faig és pujar el genoll. Segueixo havent de tenir el peu a terra i ara sí que m'agafaré per sota de la cadira, que em serà més còmode. D'acord? A punt? Vinga, som-hi! Aquest cansa més que el d'abans. Recordo, l'esquena ha de quedar ben recta darrere la cadira. Molt bé, descans. Perfecte, agafa una mica d'aire. Fem l'altra cama, preparats? Vinga, som-hi! Anem aguantant. I 30 descans. Molt bé, perfecte.
D'aquest exercici no farem les dues cames de cop, d'acord? Ja ens anem a per l'exercici 3. L'exercici 3 es tracta d'aixecar-me i seure un altre cop a la cadira 20 vegades, d'acord? Hi ha dues maneres de fer-ho. Una, m'ajudo amb els braços, sí? Que és una mica més fàcil, o dos, no m'ajudo amb els braços, més difícil, d'acord? Què és important? Els peus a l'altura dels ombros, sí? I l'esquena intento de pujar-la al màxim recte possible i d'intentar corbar el mínim possible endavant, d'acord? Són 20 repeticions. Estem a punts? Preparats? Vinga, som-hi! Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, 10, 11, 12, 13, 14, 15, dic que queden 5 i prou, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé, perfecte. Descansem un moment i em quedo dret, perquè ara no necessitaré la cadira. D'acord? El pròxim exercici es tracta de tenir les cames rectes, els genolls no funcionen, d'acord? I el que he de pensar és que tinc un pal d'escombra a l'esquena que no em deixa corbar-la, sí? Llavors, el que es tracta és d'anar a buscar el terra, direcció, val? Però no puc corbar l'esquena, és a dir, això està malament i això està bé, d'acord? 20 vegades, vale? Els peus a l'altura dels ombros com abans i les mans creuades aquí que ens ajudaran a estar més rectes. D'acord? Preparats? Vinga, som-hi! 1, 2, sempre miro endavant. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé, perfecte. Un cop hem fet aquestes 20 repeticions i hem fet la primera volta. D'acord? Podem descansar un moment. Vinga, anem a per la segona volta. Són els mateixos 4 exercicis, un altre cop. D'acord? El primer era el d'aixecar la cama. D'acord? Preparats? Llestos? Ja! Vinga, aguantem la cama amunt. Recordo l'esquena a darrere i el peu a terra. Queden 5 segons. Molt bé, perfecte, descansem. Deixem la cama a terra, que descansi un moment i anirem a per l'altra, d'acord? Estem a punt, preparats, llestos, ja!
I descans. Molt bé, perfecte. Descanso, agafo una mica d'aire i faré les dues cames de cop ara. Vale, estem a punt. Vinga, som-hi, ja podem pujar les dues cames. Recordo que si fa falta m'aguanto aquí a la cadira, Descans, perfecte. Molt bé, anem a buscar ara ja els de pujar el genoll, que és l'exercici 2. Preparats? I vinga, genoll amunt. Un dels dos, aquest sí que m'agafo el cantó de la cadira i el peu em toca a terra, l'altre, l'esquena a la cadira. Descans, perfecte, descanso un moment, agafo aire i m'aniré a l'altra cama. Val? Preparats? Vinga, som-hi, cama amunt. I descans, perfecte. Molt bé, exercici 2 acabat. Anem per l'exercici 3. Recordo, era el de seure i aixecar-nos de la cadira. Val? Hi ha les dues opcions, mans a la cadira o mans creuades. Val? Vinga, 20 repeticions. Preparats? Vinga, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Perfecte, l'exercici 3 ja el tindríem fet, d'acord? Anem a per l'exercici 4. Agafa la cadira, que ens sigui més còmode. L'exercici 4, peus paral·lels, és aquest que ens anem avall, d'acord? Estem a punt, són 20 repeticions. Preparats? Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé, perfecte. El que són els principals ja els tindríem acabats. Llavors, ens queda només la tornada a la calma, que són uns estiraments, que aprofitarem la cadira per fer-los, d'acord? Ens ficarem drets a darrere la cadira per fer-la de punt de pollo. O sigui, el que farem és separar les cames, veieu com surten pels dos cantons de la cadira, i el que faig és anar a un cantó i aguanto,
puc aguantar l'equilibri amb la cadira i he de notar com estira aquí l'adductor de la cama que tinc recte. I aguantem. Molt bé, anem cap a l'altre cantó. I pujo cap amunt. Molt bé, us em fico de cantó perquè ho veieu més bé. El següent, poso un peu darrere, l'altre davant, el darrere recte i tiraré el cos endavant. D'acord? El que notaré és que m'estira la part de darrere de la cama. D'acord? Vinga, som-hi. M'aguanto amb la cadira per tenir més equilibri. Anem a canviar de cama. Molt bé, i per acabar l'últim estirament, ficaré les mans aquí, faré un angle de 90 graus amb el cos i em deixaré reposar. Molt bé, m'incorporaré. Perfecte. Fins aquí la sessió d'avui. D'acord? Com a recomanació general, jo us diria que continuéssiu estant actius tant com pugueu, feu activitats, intenteu caminar, netejar, cuinar, sigui l'activitat que sigui, ens servirà per mantenir una mica més el nostre moviment i no decaure, d'acord? Moltes gràcies per seguir-me. Fins una altra!